Una volta sí, que sí. Siga, no? Sempre tenen la pressió, Ixa. Ahí estem, 40 per 35. Els rojos que venen al dau, els blaus que se'n van al rest, amb tranquil·litat tots, perquè la partida és pesaeta. 2-2 és pesaeta la partida. Ell té molt treballat també preparat per a ferir. La visió del trinquet a la banda de la dreta, a l'escala a tope de gent. La galeria no està malament, tampoc. Quan és Oltra el que ferís. Bona, entra dins del quadre, se queda una miqueta justet per a que la puga jugar León. Pega col, la juga de nou Colau. Talla Félix. La té Javi. Torna a tallar la Félix. Ui, l'ha passat, eh? L'ha passat de 15. I se va 15 en l'escala. Sí, ara li ha tornat, Félix li ha tornat el que ha fet abans Javi. Ha sigut una sort, la veritat, perquè és que la xuga salvant-li, jo no sé ni com s'atrevís ara Félix a tirar-li a la pilota. I l'escalón que n'hi ha per pujar a la gent dels escalons, sí. Però li ha tirat timpant, li ha ficat. I ha vist que podia tirar. Bona, bona, eh? Ahí va. La xuga Colau, el rebot. Se prepara León, la passa bé. Rebot. Molt bé, Colau, eh? Colau. Sistema, com tu dius... L'ha tancat de 15. Sistema mesquita. És sistema mesquita. Patentat. Este rebot es fa igual. Passa rebots que avui en dia es passen molt poquets. Molt poquets. Ahir era mesquita el que marcava la diferència. I ara és ell. Mira com se li queda darrere i com la trau de darrere. Pilota. Increïble la pilota que trau d'ahir. El dau l'ha fet molt. Ha pegat a la corda. Molt bé. Javi rebota col. I l'ha tirat dalt. Se li va dalt. Se li ha anat dalt. Toca Muralle i puja la pilota que l'amunt, eh? Ha tocat a Muralle i la pilota ha guanyat. L'ha jugat de molt propet i quan la jugues tan propet busques la corda en la força que l'ha jugat ell. Si te corre un peliu la mà ja te'n va dalt i està lamentant-se. Perquè el 15 és important. Des de xoc, si perden el xoc, se pot anar a la partida perquè, a més, estan fent xocs del dau ara. Xoc 1 i xoc l'altre. Ha jugat ja el dau Colau. Ahí está Javi soltant el braç. A rebot li diuen a León. León que la passa molt fort. Torna a ficar el braç Javi. Buscant el rinconet. D'ahir la trau León. Tornarà Javi a soltar el braç. Ara canvia una miqueta, mata la pilota. Buscant els peus de Félix. Ve el rebot. Molt difícil era, molt difícil. Se queda molt curtet. Era difícil i se rebot. Anava molt enrotllada la pilota quan arriba i ja ha fet prou en passar-la, eh? Ja ha fet prou en passar-la. I pilota per al Bali 15. Sí. Blaus. Per a trencar ratxa, eh? 145 per 35. I trencar la ratxa des que estan fent el dau. De fent el dau, sí. Però encara té que fer este 15 primer per ficar-se en bal, eh? Sí. La deixa caure. Molt bé. La passa per prou, també. Javi, però té que repetir la mateixa jugada. Perquè Javi l'ha tirat a la gent. Quan va caiguda d'escala i la juguen pel mig del trinquet, la pilota tarda en veure-la. I és complicada, és difícil de passar. Quasi més que si quan va ahí baix, no? Sí, quan toca per ell. Li ha guanyat la pilota d'ell. Li ha enganyat i l'última hora ha hagut de rectificar, anar-se en avant i ja no havien cap més. Ja no li guanya, li guanya la pilota. La pilota corre molt, eh, Freddy? Sí, sí. Va molt ràpida. Molt ràpida. I les cames, si no les tens... Ahí está la Frida de Oltra apretant-li. Mira, mira-lo. 2,50. Com ha fet un dau. Un dau perfecte. I ara torna a repetir l'acció. Molt bé, també. Molt bé, molt bé, Colau. Les pilotes per davant costen a muntó de passar. Sí, te l'apanyo. Li agrada aquesta pilota perquè és una pilota que la pot convertir en pilota d'atac. Ell, però de connectar en un col tan fort com el que acaba de fer Colau, molt difícil. 30 i val. Va Colau, freguis... Uf, i així damunt, cara amunt. Així, va jugar de rebot, impossible. Però se'n van 45 per 35. Sí. Els blaus. La faena és la de rojos, remar en el rest i intentar acurtar distàncies. Ara tenen que acurtar distàncies en el xoc que no té la tendència de fer-se, no? I que l'esforç és doble. Molta faena... Tindran que fer ara rojos allà al rest per intentar guanyar el xoc, perquè si se'n van 50 per 35 la cosa ja se'n posa molt, molt pesada.
Ahí está la acción repetida del último 15 y de rebote de la careta de, sí, de la Llotja, però era molt complicat tornar a ser rebot que li ha dit sí, Caramunt. La xuga per dalt i la pilota en principi sembla que no té que eixir tant, no? I no se l'espera, no l'espera Javi que li esca d'aquesta manera. Uau, mare meva. No la va passar. Que bé la baixa. No la va passar Javi. Que bé la baixa de León. Perquè venia el dau de León dibuixaet. Uf. Busca els peus, damunt la tanca, damunt l'esquerre, portava tot aquesta pilota. Torna a repetir la ferida ara en l'esquerra. La té que deixar passar. Oh, que bé la baixa també. Fèlix la baixa bé i erra Javi. Sí. Erra Javi, erra Colau, se'n van 30 netes blaus. Sí, sí. Mal. Seguint el guió de la tendència de fer sí, sota el dau. León està molt bé a l'hora del dau i Fèlix tancant-la i baixant-la. Mira, ha trencat-se la bona, eh? Sí. Que Aragó ha fet un 15 de ferida, de treta. Bueno, és que la pilota també xuga, eh? Treta d'Aragó. La gent anima Aragó. Va, Aragó! Torna a ferir Aragó. Buscant també fer el 15, però no, l'esquerreta. Ui, avisa. No avisa Javi, la passa compa Colau, Fèlix, Javi. Torna a jugar-la. Javi i Fèlix, dos mitjers. Té que rodar una miqueta Colau. Ha passat. La pilota passa. Sí, que la passa, sí. La pilota sí, passa, això és molt difícil. Sí, que la passa. I ara, ui, la mateixa, però... No, però la... No, mira, mira, no, mira, que llàstima de pilotada, que ha vingut fent... Està sent balanç. Pues, esta, sí. No, no. Dos vegades han estat a punt de ficar-la a dalt. I Colau té que passar-la a l'escala. León. Molt bona baixat. Molt Javi. Ahí va, pues. No. Sí. Torna molt Javi, Javi, la passa. Molt bé, Javi. Són pilotes de defensa total. Sí. I a veure què passa. Ahí pot apretar un poc més, ja. Ai, la pilota que ha agarrat. Se ve un efecte en la tela metàl·lica. Ara sí que busca el que té que buscar Fèlix, també. I se li va la pelota sí, al botar, eh? Agarra careta, ve al cap. Torna Javi a buscar Fèlix. Ai, ara. Javi i a colp. Sí, ara ha sí, fet el tiqui-tac. Sí, ara no ha buscat el palquet perquè no hi ha manera de fer sí, el 15 ahir. L'ha buscat per mirar el trinquet. I per mirar el trinquet, però no se fan tant. Però això és massa pilotar, és. Sí. Javi, que està... Ja està, que s'està una mica descansant. Ahí està, ahí està. Està la xuga per el mig del trinquet, eh? Però arriba a la vora del tamborí i, ha i se la queda. Passa. I se queda. Toca primer terra, dalt i baixa. I baixa. Saben que és important este xoc, sí, eh? Sí, estan a dos, no sí, es pot anar 50, 50 per 35. Sí. Té que salvar i vindre-se'n al dau a veure què passa. Té xocs en este punt de partida. Ja, partida avançada, són molt, pesen molt. Aragó, ferint. León. La palma ah, esta, esta palma de Javi. Sí. És que quasi la deixa, no sé si arribarà a Colau a jugar-la. Està molt ben feta per part de León, que està fent un dau molt ben fet, eh? Tocada de paret, la baixa molt bé i la primera la tenen molt complicada de passar. Javi fica la mà, deixa a vegades i altres vegades no. Ahí Colau, llança molt llarga, toca la tela metàl·lica, se queda curteta. Ahí Javi, ahí Fèlix. Molt bé, Fèlix. Ahí Javi. Ahí Fèlix de nou. La palma, la volea. Ja l'ha baixat. La ja palma baixat, mal. Sí. I Fèlix, que té un col de pilota molt fort. Fortíssim, fortíssim. I la baixa als peus de Javi. Javi, que no pot passar-la. I se van 50 per 35. Sí, sí. I aquest xoc era molt important, anem a veure. I este també. Este que ve ara del dau dels roxos. Este tenen que fer-lo, els roxos. Tenen que fer-lo, no, consiga. Si no, adeu. Si no, ho tenen molt complicat. El dau León ara mateix s'hi torna amb 55 per 35, que és quasi, quasi final de partida. Ahí tenim Javi, jugant la de palma, torna a carregar Fèlix, ahí li fica la pilota als peus i està allà. I lo tanca, el tanca molt. I ahí tenim com se desespera sí, con la huella allà darrere, dient, home, no, no me la erres, per favor. Per l'amor de Déu. Per lo que tu més vulguis. Sí, sí. Que no la juga i fa tanta força o més que